Quina visió... Però això ja no ho ha vist ningú que tingui en plan privat. Que ràpid que ha sigut això, tant de bo les classes a l'institut farem això. Bé, jo vaig a dir unes parauletes, gràcies a totes i a tots per vindre. Agarro l'aire. Jo fa dies que pensen com agrair que dir en un acte com el d'avui. I no he pogut trobar les paraules adequades per demostrar com d'important és per a nosaltres, per al poble de Gata, tindre la biblioteca de Vicent Caselles ací. Cap paraula és suficientment gran i abraça el que cadascú de nosaltres sentim. Ara mateix. Només puc dir que el fet que Vicent pensa en fer donació dels seus llibres significa com d'important era per a ell i per al seu poble. Per la nostra part, acollim amb molt de gust la seva col·lecció a l'arxiu que portarà el seu nom. De ben segur que serà una biblioteca referent de la matèria. La nostra feina ara és posar en valor la feina del nostre veí Vicent Caselles. Per això, en aquest acte, encetem les primeres jornades que porten el seu nom. És part de l'homenatge que el poble de Gata li havia de retre de manera pòstuma. Gràcies al seu germà, gràcies a Olga per vindre, gràcies a tots. Ara signarem i Coloma vols parlar abans o després? M'és igual. Si voleu dic un parell de coses. Doncs sí, Vicent estimava molt Gata. Vicent estimava molt Gata, estimava molt el Montgó, la Foc de la Mata, la Marina Alta. Estimava el seu germà, estimava molt Gata, estimava la seva família.
I ell volia que aquesta col·lecció estés aquí. Ho tenia molt clar. Quan ens ho va dir el meu fill, el nostre fill Vicent i a mi, direm tot ràpidament, vam dir que millor que estigui lligat. Aquells llibres, Vicent els estimava molt. Jo crec que tenen valor de tres formes, diguem-ho així. Tenen valor pel contingut científic que tenen, són llibres clàssics, són llibres que val la pena acudir a ells. Tenen valor també pel fet que són col·lecció, no són la col·lecció completa, si ho mireu per internet és una col·lecció molt extensa, però són part d'una col·lecció. I també el tercer motiu és per l'humanisme. Vicent era un humanista, Vicent creia en l'home, en la capacitat de l'home per aconseguir coses per ell mateix. Pensava que, quan dic l'home me refereix dones i homes, evidentment, però vull dir que pensava que democràticament qualsevol dona i qualsevol home és capaç de contribuir a que la humanitat i que tots tinguem un món millor. I què millor que anar a qui ho ha aconseguit en els clàssics per saber com pensaven, com s'ho feien, per ells aportar, i per això li encantava llegir. Vull dir, llegir aquells llibres dialogant amb ells, no sé, li agradava molt. I ràpidament ens va dir a Juan i a mi ens va recordar al final, penseu en els llibres que han d'anar cap a Gata, veritat, oi Juan? Penseu en els llibres que han d'anar a la biblioteca de Gata. I no sé, això és el que volia dir. Per mi tenen un valor sentimental perquè anàvem junts a comprar-los a París cada vegada que passàvem per París, però estic molt satisfeta i el meu fill Vicent també de que estiguin aquí i que també la família i tots els tingueu més a prop. No sé. Gràcies a tothom. Juan o Olga, voleu dir res? No, l'únic que És que estem emocionats. en certa manera em trobo descansat perquè han arribat al camp, no? I penso que això em dona tranquil·litat i haver fet la seva voluntat. Hem tancat este capítol i se n'obri un altre així per al que inici, no? Són les gràcies. Bueno, doncs donar les immenses gràcies a la família i a tot el món que ha vingut i ara hem assignat la donació de llibres. Signaré. Només vull afegir que el meu fill, el nostre fill Vicent, li sap molt greu no estar aquí, però no ha pogut vindre perquè està amb exàmens de la universitat i us envio una abraçada. Aquí sí. Gràcies. Sí? Sí. Bueno, pues això. Ara ja sí, ja comencen les jornades, és l'acte d'inici de les jornades i ara el segon acte és allà dalt al polivalent. Ara ens agradaria que ens acompanyareu totes i tots els que trobeu i segur que aprenem moltes coses de la feina de Vicent i del que ell ens ha deixat i aprenem molt en la xerrada de Pep. Bueno, doncs gràcies.